Xocolata i contes, xocolata i contes, xocolata i contes, contes i cançons. Hola, molt benvinguts a aquest nou Xocolata i Contes. Avui tenim pólvora, no, Esther? Ostres, sí, això està molt interessant. Les espurnes, els petards, els pets que fa la pólvora, no? Tenim pólvora, no, Noé? Què dius? Tenim molta pólvora. Aquí a Barcelona ara cada nit, amb les festes de la Mercè, esclata tota la ciutat. Molt bé, molt bé. No la tenim pas mullada, la pólvora, no? No, i tant que no, i tant que no. És que si no, no funciona, eh? I això de la pólvora, d'on ve la pólvora? Ostres, és una història molt, molt antiga, eh? De fet, les primeres notícies que tenim de la pólvora venen de la Xina, eh? Una mica lluny, eh? Llunyíssim, no només lluny geogràficament, sinó també temporalment, perquè fa, no sé, al segle VII, VIII es va descobrir aquests tres components essencials que es barregen i que en aquesta barreja doncs, fan una barreja explosiva. Ostres, és que hi ha barreges explosives, com la xocolata i contes. I tant. I Què mireu, dius? Digues, que t'he tallat. no, només dic per acabar que de la Xina va anar, doncs, aquesta invenció, aquest descobriment va anar, doncs, expandint-se fins a arribar a Europa, que bé, i és el que nosaltres recordem. De fet, la pólvora es fa servir, evidentment, i per als jocs artificials, per fer tota la pirotècnia, és l'element que fa el pet, no? Que fa el soroll, i després, bé, fins i tot per enderrocar edificis, per barrinar roques quan es fa un túnel a una muntanya. I, per últim, doncs, aquesta última aplicació que no ens agrada gaire, o gens, us diria, que és per fer armament, canons, bales, bé, aquestes coses que tant de bo no existissin perquè som pacifistes, no ens agraden les guerres. Ara hi ha coses pitjors que la pólvora, però en aquest sentit. Àngel, Sí, tu què opines de la pólvora? No t'he entès, ara. T'agrada més la pólvora o els polvorons? Què opines? Hi ha tot. De pólvora no en gasto, però molt explosiu, això. No portes pas pistoles aquí a la... No, de moment no. Estem bé i ara hi ha el problema de les navalles per aquí. I llavors doncs estan ara en totes les festes majors i tots els actes que es fan solen haver això, doncs, gent requisant navalles i buscant doncs, punxons i coses d'aquestes perilloses, no? Però de moment... No està bé. Ostres. Però és difícil d'imaginar una festa sense pólvora, sense focs i clar, pensar que això, de fet, va arribar als xinesos, no? També és maco. No sé on vaig llegir que havien fet alguna cosa de explosius, petards i coses d'aquestes sense fer soroll. Ah, mira. Llavors, no sé exactament com ho fan, ni d'això, no? Però que si veus molta llum, veus que puja una llum cap amunt i que tot d'una esclata, però sense fer el soroll i cau i ja està, no? Això no fa gaire, ho vaig llegir, i a més, d'alguna manera donaven doncs, el seu vot a favor a la gent doncs, animalistes, doncs, Abans. tenen Esclar. gossos i gats. Els gossos i els gats això ho agrairan molt. Ostres, i els ocells, Cristian, tots els animals, sí, la part de colors seria la part de gaudir i de poder compartir, i la part sonora, que és el petard, ja sabem que sobretot
tots els animals pateixen moltíssim d'aquestes explosions, no? Així que em sembla molt bona idea, Àngel. Però de totes maneres, em sembla bona idea començar aquest programa amb focs artificials, sí o no? I tant, i tant, i tant, i tant que sí. Així... Sense en el cel es fa de color, un crit de llum esclata ben fort, dansen estrelles sobre els balcons, pinten la nit, il·luminen els cors. Se sent el tro, ressona la màgia i flors de foc s'obren en l'aire, llums que dibuixen somnis d'esperança, omplen la nit amb un sospir constant. El fum es dissol, la fosca reneix, resta el record d'un instant fugat. Mil somriures al vent, el cor és lleuger, focs d'artifici, espurnes de pa. S'encén el cel, es fa de color, un crit de llum esclata ben fort. Dansen estrelles sobre els balcons, pinten la nit, il·luminen els cors. Apa! Molt bé, fantàstic. Bravo, estrena mundial, Estrena mundial, a més. Molt bé, molt bé. És que no, clar, vull dir, tenim aquí un privilegi tan gran de tenir-vos aquí amb nosaltres, Noé i Àngel, que realment estem emocionats sempre. Molt bé, i aquesta poètica dels crits de llum, no? Dels coets, no? Que maco. Molt bé. I em sembla que en Roger ens ha preparat especialment, parlant d'aquests crits de llum que diu el Noé, doncs ens explica com és això, com funciona, perquè jo no en tinc ni idea. Som-hi. Hola, amics del Xocolata i Contes. Avui, a l'Espai de Ciència, us he fet un vídeo, perquè no podré ser en directe. I en aquest Espai de Ciència doncs parlarem també d'una aplicació que té la pólvora, que són els focs artificials. Segur que n'heu vist en moltes festes majors, en molts aniversaris, en moltes celebracions, i com veieu, tenen una característica particular, perquè la pólvora no fa colors. Els colors els fan coses que posem barrejades amb la pólvora i permeten veure aquest espectacle tan impressionant. I com podem fer els colors amb els focs artificials? Doncs aquí és on entra una mica i molt important el factor de la ciència, i en concret la química. Per què? Doncs perquè si posem diferents productes químics, diferents compostos, sobretot metalls, podem aconseguir aquests colors. I ara us explicaré una mica, molt per sobre, quan estudieu ja batxillerat o carreres ja ho fareu més profundament, us explicaré una mica com podem veure aquests colors. I com veieu, doncs aquí he posat unes pistes, he posat uns noms aquí, l'estronci, que pot fer el vermell, el bari, que pot fer el verd, el liti, el rosa, el sodi, que pot fer el groc, el coure, que pot fer el blau. Com veieu, el blau costa una mica que es vegi, amb la foscor, i el calci, doncs, que dona uns colors més blanquinosos. I bàsicament el que passa amb la pólvora i aquests compostos és que fa una combustió. Una combustió, el foc, cremem un combustible, com pot ser la fusta, i si hi ha oxigen, el que passa és que es genera diòxid de carboni perquè fa aquesta combustió. En aquest cas, si cremem aquests productes, tindrem aquests colors. I per això hem d'anar a buscar una taula que es diu la taula periòdica dels elements. També ja l'estudiareu més endavant. Però perquè us feu una idea, aquí es descriuen tots els materials i tots els compostos que hi ha no només a la Terra, sinó a l'univers. Imagineu-vos, van des d'una coseta molt petita que és l'hidrogen fins a una coseta molt gran
que pot ser l'urani o el tori. Potser n'heu sentit a parlar que es fan servir amb reactors nuclears. I ara us explicaré per què veiem els colors. Doncs mireu, tots aquests elements, tots aquests quadradets que us he explicat abans aquí, que són un element químic, tenen una característica, que és que estan formats per un número de protons, neutrons i electrons determinat, i això els caracteritza. I en aquest cas, el que passa és que aquests electrons, tenim un nucli on hi ha protons i neutrons, ja us ho explicaran també més endavant, però al voltant d'aquest nucli tenim electrons que van sonant i que van tombant. I els electrons aquests, per exemple, els coneixem perquè transporten electricitat. L'electricitat no són més que electrons que van passant per un cable i ens poden encendre una bombeta. Doncs en aquest cas, posem el cas del bari, per exemple, en aquest cas del bari tenim electrons amb moltes capes. Tots aquests cercles són capes, com si fossin planetes al voltant del Sol, capes, com si fossin, no és ben bé cert, però com si ho fossin, capes d'electrons que van tombant al voltant d'aquest nucli. I els colors, com els aconseguim? Doncs fixeu-vos bé, si aquest últim electró, l'última capa, l'excitem, és a dir, li posem un raig de llum o un fotó que podem extreure aquest electró i traslladar-lo des d'un nivell, és a dir, des d'una capa d'aquestes a una altra capa superior, en aquest cas seria la capa aquesta, la 6P, tindríem el color verd. I el color verd l'obtenim quan aquest electró torna al seu lloc. I així podem fer colors amb diferents compostos. Com ho expliquem, això? Tenim un raig de llum que xoca contra aquest electró i l'excita, és a dir, el posa més amunt, amb aquestes circumferències que us explicava, que són com planetes que orbiten. És a dir, és com si passéssim que la Terra se'n vagi a Mart. Doncs quan la Terra torna al seu lloc, emet un color. Aquesta seria una mica la idea. I podem fer tota la varietat de colors. Ara us explicaré també com funciona això. Per què podem fer tota la varietat de colors? Perquè nosaltres només veiem una part, és a dir, aquí tenim moltes ones. A la naturalesa podem trobar un espectre molt gran d'ones. Des de ones de ràdio, que escoltem quan escoltem la ràdio o quan escoltem música, l'Àngel i el Noé ho saben molt bé, i després podem arribar fins a tenir ones, rajos gamma, rajos X, aquests que ens fan quan ens posem malalts per mirar-nos els ossos, i hi ha un sector, una regió aquí, que és la que tenim visible, que és la que veiem. Són aquests electrons que es mouen, hi ha electrons que es mouen cap amb una freqüència determinada, és a dir, amb ones de ràdio o microones, us sona de la cuina, o altres que es mouen amb regions molt més allunyades. Però aquestes d'aquí, si es mouen amb aquestes regions d'aquí, són colors que podem veure. I, per exemple, aquí tenim una absorció d'un isòtop que es diu bor. El bor, aquest element, té aquestes línies espectrals i el bor podem veure'l amb aquest color verd, aquest color taronja, aquest color vermell que hi ha aquí i una sonda d'absorció, és a dir, xuclen l'energia i pugen els seus electrons i l'altra sonda d'emissió, que emeten el color quan l'electró torna al seu lloc. Curiós, oi? Veiem si us pica la curiositat i mireu algun llibre que ho expliqui, perquè en 5 minuts això costa molt. I aquí us dono un resum de tots els productes, tots els colors i els productes que poden fer aquests colors. És a dir, com us deia al principi, amb l'estronci podem fer el color vermell, amb el calci podem fer el color taronja, amb el sodi podem fer el color groc, el verd amb el bari, amb el coure podem fer el blau, amb el color violeta el podem fer combinant diferents compostos de coure, d'estronci també, podem fer amb la plata, podem fer un color així més grisós, més blanquinós, i també amb magnesi, alumini o titani podem fer el color blanc. Penseu que aquests contaminen. Per tant, quan veiem un castell de focs hem de tenir present que tots aquests compostos moltes vegades ens poden contaminar les platges o els indrets on fem els castells de focs. Per tant, després toca recollir-los. Espero que us hagi agradat i salut! Ostres, que interessant, que interessant. Em sembla molt bé això que ens diu
el Roger, de després recollir tots els residus, perquè està molt bé gaudir-ne, però també està molt bé respectar el medi ambient. Sí. Opa, Déu-n'hi-do, Jo no ho sabia, Jo no ho sabia, això. Sí, això és una cosa important. A part, això realment ha estat picar la curiositat, per investigar-ho més. Molt bé, molt Àngel, bé. què opines tu d'aquests electrons que es poden excitar i tot això? I es mouen. És màgia, això, és màgia, Àngel, Tens el micro apagat, Àngel. Ara Ara sí, sent? Sí? ara sí. Perfecte, fantàstic. Doncs deia que per aquí a Girona, a la Costa Brava, fan concursos de castells de focs i venen empreses de tot arreu, italians, de l'estat espanyol, no sé, França, Alemanya i tot això, no? I fan allò que un dia tiren uns, un altre dia tiren uns altres, i llavors a partir de 4 o 5 grups que solen participar, que es gasten molts de diners perquè és molt car tot això, llavors decideixen qui ha estat el més vistós, o el més sorollós, o el més maco, o el més d'això. I llavors hi ha unes jornades que es dediquen a netejar tot el que ha quedat a les platges, perquè tant a dintre l'aigua com a fora, com a tot el poble, ha quedat allò, residus de pals, de cartrons, de cendres, de coses aquestes que han llançat i que, esclar, és important recollir-ho tot. Molt bé, és que és molt maco gaudir-ne, però també està molt bé i és necessari, després també ser conseqüents i tenir una actitud respectuosa i que el medi ambient no quedi afectat, no? A més, amb tants de productes químics d'aquests, és bastant contaminant. Vull dir que amb l'aigua, com a la sorra que la gent després s'estira per prendre el sol, el que sigui, tot això s'ha de recollir, perquè si no pot produir problemes a la pell. Clar que sí. Molt bé, molt bé. Sí. I ja, digues, Cristian. No, res, que molt interessant avui la lliçó del Roger i això servirà per preparar la selectivitat, Avui era molt equilibrat. Sí, avui aquest xocolata... Molt bé. No, el més important és que tots els nens i les nenes recordin que després hem de recollir tots els residus, totes les restes de la pirotècnia, i això és molt important. Sí. Però realment és fascinant, veure aquest cel amb els esclats, els fusts artificials. Sí, és màgic, però hem de ser conseqüents després. I ja que parlem dels orígens de la pólvora que fan i possibiliten també els focs artificials i totes aquestes coses que ens agrada veure a les festes majors i els concursos que es fan a la Costa Brava, a mi m'agradaria viatjar als orígens de la pólvora, que és la Xina, i potser descobrim algun conte d'aquesta regió. Què et sembla, Cristian? Crec que sí, que és molt bona idea. I és curt o és llarg? No sé. A veure, qui ens ho dirà? És curt o llarg, el conte? hi ha contes curts, hi ha contes llargs i d'altres que són ben complicats. Hi ha contes curts, hi ha contes llargs, aquest és curt, no ho vaig inventar. Ser així que la Pugi va agafar el teixit i La Pugi i la llarga cabellera. En unes muntanyes altes de la Xina hi vivia la Pugi, una nena que cuidava la seva àvia i l'ajudava a cosir bonics tapissos. La Pugi tenia una llarga cabellera negra que pentinava i trenava cada dia. La vida era molt dura al seu poble, des que una gran sequera els havia deixat sense aigua.
Els arbres ja no florien i els animals havien fugit. I la Puji havia de caminar moltes i moltes hores per arribar a l'única font que abastia el seu poblat per recollir un petit càntir d'aigua. Però un dia, anant cap a la font, va descobrir una cascada d'aigua cristal·lina. Però aquesta font estava vigilada per un drac. Quan el drac la va veure, li va donar una advertència. Pots agafar aigua per a tu, però no pots dir a ningú on l'has trobat. Si ho fas, ho pagaràs amb la teva vida. D'ençà d'aquell dia, la Puji pujava cada dia fins a la cascada d'aigua cristal·lina. Però li costava molt veure com les seves amigues passaven set. Així que un dia va decidir portar-los fins a aquell indret per recollir aigua per a tot el poble. Quan el drac ho va veure, es va enfadar molt i li va dir: «Ara estic obligat a matar-te i ofegar-te dins a la font». La Puji va demanar-li al drac que abans de matar-la la deixés tornar al poble i acomiadar-se de la seva àvia. Quan la Puji va arribar a casa la seva àvia estava molt trista. No sabia què fer i no sabia com sortir-se'n. En aquell moment van aparèixer molts cabdells de llana negra davant de la seva porta. Tots els veïns del poblat van decidir ajudar la Puji i fer un gran teixit negre. Va ser així que la Puji va agafar el teixit i se'l va endur fins a la font i el va llançar al bell mig. Quan el drac va veure la cabellera de la Puji surant sobre l'aigua, es va pensar que la nena havia complert la seva paraula. I així va ser com la Puji va aconseguir enganyar el drac. Mira tu, Puji. la Puji. Quina nena valenta, eh? Hi ha moltes de nenes valentes, eh? Sí, i tant que sí, i tant que sí. I que important ser solidari també, no? I tant, totes les persones, eh? Sí. Molt bé, així que la Puji decideix ajudar els seus amics i amigues i els seus amics i amigues l'ajuden a resoldre el problema. I d'aquí la pólvora com devia néixer? Com devia fer-se? Perdona? La pólvora a la Xina, com s'ho devien fer? Jo crec que va ser com molts invents, a vegades són casualitats, eh? Tenen molts dracs allà a la Xina, no? A més tenen molts dracs, igual que nosaltres, que tenim una cultura de dracs important. Serà que els dracs es mengen la pólvora i després fan aquestes llengües de foc? No. Jo crec que sí, eh? No, la pólvora ens pot intoxicar, no n'hem d'ingerir mai. És que els dracs són dracs, eh? Però els dracs són dracs, això sí. Jo crec que podria ser una bona explicació, eh? Bé. Si tenen a veure els dracs amb la pólvora. Jo no la provaré pas, eh? Jo no la provaré pas. I clar, sense pólvora, ostres, ara, què faríem a les festes, Àngel? A les nostres festes. No podríem fer festa. Home, i tant que sí. No serien les mateixes. Però com ho faríem sense foc? Bé, no, sense foc. Amb el foc sí, però sense pólvora potser també. O també hauríem d'encendre el foc amb, no sé, d'alguna manera. I sí, mira, amb espurnes de pedres. Clar, sí. La guita sense pólvora no ho sé, eh?
I el ball de dimonis o diables sense pólvora tampoc no... Ostres, aleshores estic pensant que la pólvora és present en moltes activitats que fem entorn a les festes majors, no sé, algunes celebracions. Em sembla que seria un bon moment per veure en quants llocs diferents i endevinar-los, endevinar-los, podem trobar la pólvora. Endevina. Ufa. Boníssims. Qui endevinarà? Qui endevinarà? Ara ens el cantarà. Va, provem la cançó. Diu: juguem a endevinalles, juguem-hi tots cantant, pom, pom. Ara, Sí? juguem a Vinga. endevinalles, que haureu d'anar encertant. Juguem a endevinalles, juguem-hi tots cantant. Juguem a endevinalles, que haureu d'anar encertant. Molt bé, va. Veiem quines endevinalles es porta l'Olga. Olga, Hola. A veure, comparteixes molt bé, doncs les endevinalles que us he preparat per avui, pel programa d'avui, són sobre la pólvora, a veure si les endevineu. Elements que contenen pólvora. Diu, vent a la vora, és en pol, i quan s'enfada esclata i tot ho remou. Què serà això? Vent a la vora és en pol, i quan Vent a la vora és s'enfada en pol. esclata i tot ho remou. Digues. qui és en Pol? Digues-m'ho, El Pol, aquest noi. Què li passa a aquest És noi? a la vora del Pol. El Pol té a la vora amb vent. Ai, sí. Bé, el Pol no és el meu nebot, que no, Olga? No. Ah, d'acord. Vent a la vora és en pol, i quan s'enfada esclata i tot ho remou. A veure què serà això. Pol del nord o Pol del sud? Ni del nord ni del sud. I té mal caràcter. Sí, té mal caràcter, aquest noi. I el Pol de la vora. És com els dracs, només quan s'enfaden. Quan s'enfada només té mal caràcter, Potser és un drac. No, és cap drac, no. I és a la vora del camí. Aquí a la vora. No. És a vora del Pol. Bona Pol. Pol, Bona a Pol. veure, Pol. Bona Pol. Pol. Ai, sí. Ah, mira, pólvora, no? Pólvora. Sí, molt bé, Cristian, pólvora. Sí, ho ha dit. És que És La la pólvora. pólvora, clar, la pólvora. La pólvora, ostres, aquí. Pólvora, Mira-la. Mira la pólvora. Quina por quan s'enfada. Bona Pol. I el Molt Pol? bé, diu, aquest altre, quin és el país d'origen de la pólvora? A, Àfrica, B, la Xina, C, el Japó, D, l'Índia. A veure, d'on prové la Em sembla Xina? que li hem de demanar, li hem de preguntar a la Pugi que ens ho digui. A la Pugi que ens ho digui, sí. A veure, la Pugi, què diu? Fugi. Pugi, on ets, Pugi? Fugi Fugi. al programa, fugi. Potser és a la panxa del bou. Ah, no, que aquest era un altre conte, no? Sí, el patufet, que no hi neva ni plou. Jo crec que la Pugi era de la Xina. És la Sí, Xina? jo diria que també, Sí, Jo em sembla que també, ella ho ha jo dit. també diria que també era de la Xina, Jo crec que ella ho ha dit al principi. Sí. Molt bé. Molt bé, la Xina. Aquí la tenim. Diu, amb banyes i cua ballem contents i amb foc i espurnes la festa encenem. A veure què serà això. Que interessant. El bou. El bou, No és el bou, no. La vaca. Tampoc. És un animal? No, sí, però són persones que van disfressades. Ah, que es disfressen. Banyes i cua veiem contents. I són bons o dolents? Jo dic, molt dolents, són dolents, aquesta gent. En sèrio? Sí. Ah. Ho deuen cremar tot. Sí, ho deuen cremar tot, ho cremen tot. Sí, tens raó, Àngel.
Deuen fer un infern, tot. Ah, venen de l'infern? Sí, venen de l'infern, per això són dolents, sí, són Ah, fúries, home. són les fúries de l'infern, Mare de Déu. són com fúries. I en són molts? Sí, Sí? molts, sí. Van en Home, colla, sempre. Què? Van en grup, en colla. Sí, amb colla ballen, sí. Quin Van dia? en Quin grup. dia? Van en grup, no sé, Dia? I el tenen dia ball. que hi ha una festa, bueno, que... Barcelona em està... sembla, jo em Barcelona sembla està... que els he vist. Jo em sembla que els he vist. Surten de les clavegueres? Sí, no? Les rates. Ah, O de l'estany de Sils, no? Em sembla. En Pere Botero. Bueno, a veure què serà això. jo Ballen, crec que sí. I fan... Amb banyes i tiren cua. foc i fan Amb banyes i espurnes, cua. soroll. I que no són animals, i que porten foc i espurnes. Home, jo diria que són els diables, no? Sí, molt bé, Esther. Ostres, l'Ester és una crac, A veure, Ja, comprovem però, els clar. diables, molt bé. És que m'has ajudat molt, Àngel, quan m'has dit que no eren les rates que surten de les clavegueres. Però aquí hi ha una ambulància, eh? Ostres, Sí. és que hem d'anar amb compte. Som Hem molt d'anar en compte perillosos. perquè Hem de ser prudents. És que surten molt cremats. Diu, en silenci em preparo, però surto cridant i els meus colors dibuixen el cel. Diu, en silenci em preparo, però surto cridant i els meus colors dibuixen el cel en la nit i faig que la foscor llueixi com una orquestra. Qui sóc? En silenci em preparo, però surto cridant i els meus colors dibuixen el cel en la nit i faig que la foscor llueixi com una orquestra. Qui sóc? Si és una orquestra ho han de saber l'Àngel Balnoe. Jo. Sí, tu, ets tu, Noé. No, jo no soc, de veritat. Hi havia una orquestra que es deia Aquarela. Ah, mira, Mira, no és això? Pintaven i dibuixaven. Aquarela? i dibuixen colors, clar que sí. Sí, dibuixen colors. Xampany. Ara, quan era petita deia que era xampany en el cel. Ah, Que diguem Oh, mira, ximpú. és una imatge maca. Contaminen o no contaminen? Sí. S'ha de... Quan acaba s'ha de recollir tot. S'ha de vigilar i que s'ha de recollir que tot quedi net. molt bé. Com sona? Qui ho ha dit que s'havien de pagar així? Des de Vancouver ho han dit. Ah, em sembla que en Roger ens n'ha parlat, que sí? Sí, jo també diria que sí, Com era això, Cristian? No me'n recordo, jo. Els focs artificials. Ah, Ara. Naturals. Sí, ostres, si l'encerto l'endevino, tu. ostres. Què són? Focs artificials? Molt bé, sí, molt bé, Cristian. Els mira, focs d'artifici. Mira que macos que són. Sí, i tant. Com els de la Mercè, el piromusical de la Mercè. Exacte. Diu, quan està constipat, se li encén el nas i si esternuda bé, prou ho sentiràs. No és l'Àngel? A veure. No és l'Àngel? Jo sí, L'Àngel estic està una mica refredat avui. constipat. Estic una mica constipat, sí. Sí, però no és l'Àngel, no, Ah, aquest. no? No és l'àngel ni el dimoni. Ni el dimoni. Està constipat i se li encén el nas. És un pet. Sí, però què més? Un pet. No, no és un pet. Sí. Sí, és un pet, però va acompanyat d'alguna cosa. Un retard. Ah, Un pet. un petard. Sí, molt bé, Esther, el petard. A veure, què és els petards. Mira. Sí. Va. Les Ostres. piules i els petards. Sí. I quants records, eh? I tant. Diu, núvol pudent puja cap al cel, no és car, ni bo
ni bo, tot ho emmascara i fa córrer la gent. A veure, que serà un núvol pudent que puja cap al cel, que no és car ni bo, tot ho emmascara i fa córrer la gent. Això sí que és un pet. No, no és cap pet, és un núvol pudent que fa olor, fa Una pudor. llufa. Una llufa. No, Bé, una pista, Olga. És molt difícil aquesta. a veure, és que va donant voltes i es va cargolant. És de color gris. Gris. A veure, ens imaginem una casa, la teulada, que hi ha damunt una xemeneia que surt Una d'una... Ah, No vull Ah. donar més pistes. Té 3 lletres? Sí, Noé va per aquí. 3 lletres. Sí, Pet, sí, sí. pet, no? Molt bé, Noé, bona pista, bona pista. No caiga. Ah, A veure, hi ha una cançó de Nadal. Ahí està. Ta, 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 ta. I sempre de sempre. Sempre. Fum, fum, fum. Sí, Ole. molt bé. Jo pensava que era pet, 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 però no. No, és no, fum, fum. fum. D'hora en tenim de l'Ester que les Som endevines. tecnològics, però... Molt bé. Diu, a fe que li fa fi fer fum, com un foll. Però què fa un foll per fer fum si tant se li enfum i canta el fum, fum, fum? A Ostres, fe que fa fi fer fum, com un foll. Però què fa un foll per fer fum si tant se li enfum i canta el fum, fum, fum? aquesta sí? És una mica difícil. Aquest és un embarbussament. És un embarbussament difícil de dir, fins i tot, Sí, sí, sí. A fe que fa fi fer fum, com un foll, però què fa un foll per fer fum si tant se li enfum i canta el fum, fum, fum? Què fa un foll per fer fum? Fumar. No, no fuma. Dona pista. Una pista, a veure. Comença per F i també té 3 lletres. Pues aquesta? Per fer bullir l'olla, què necessiteu? Aigua, aigua, aigua. També, No, però sí, tens de tres però lletres. Comença per per F. fer bullir l'aigua, què necessites? Una olla. Sí, Clar. i I amb per tapa, encendre amb l'olla, tapa. Que fa fi fer fum com un foll. Clar, ja està. Ens has donat 3 lletres, 3 lletres. Sí, Sense per F, per F. Home, bueno, bé, ja dieu, em sembla que ja està clar, no? La Sí. cuina. No. El foc! Molt bé, què fa? Molt Oh, bé. és molt bona, aquesta. Molt bé, molt bé. Fa foc. bona. Mira, a veure. Fa Fa foc. És molt bona aquesta. Molt bo aquest embarbussament. Sí. Amb mi, ara aquest altre, amb mi dina la tata dina amb mi, però si dino amb la tata, a mi aquest dinar em mata. I són molt difícils, Sí. Amb mi dina la tata dina amb mi, però si dino amb la tata, a mi aquest dinar em mata. Amb mi dina la tata. Jo crec que l'Àngel té a veure amb aquest embarbussament. Jo la Sí, sabia, però no la l'Àngel. recordo ara. Amb mi dina la tata. Tata dina. La tata dina amb mi. Però si dino amb la tata, a mi aquest dinar em mata. Que difícil. Que difícil. Pista, Olga, pista. A veure, dina Amb qui dina? Amb qui dina? amb mi, dina amb mi,
A veure què hi ha. I què Dinamit. hi ha per dinar? Què hi ha per dinar? Sí, Pollastre... sí. Escolta'm, em sembla que per dinar hi ha pollastre rostit. Ja, crec que l'Olga ens ho ha tornat a posar. Ha fet un spoiler, molt spoiler. És molt explosiu, això, eh? Dinamit. Sí, ha fet un spoiler. Dina. Ja ens ho has dit, eh? Sí. A veure, la paraula tata, traieu-li una ta. Què És un queda? premi Nobel, això. Dinamita, Sembla és que hi ha. dinamita. Dinamita, ta. Ja, per fer una cançó, amb la dinamita. Sí. Molt bé, Dina. Ai, la podem cantar. Dinamita, tatà. Dinamita, molt bé. Dinamita. Ara, aquest altre. Tinc el cos cilíndric i porto un barret de punxa al cap. Si faig un pet es tallarà i alguna cosa sortirà. Què serà? Tinc el cos cilíndric. A veure, l'Ester aquesta. Sí, la de la punxa al cap serà no sé, un barret. Porta barret? Sí, porta un barret, però té el cos cilíndric, eh? Sí, la casa de les punxes de Barcelona. No són les cases de les punxes, no. Pensa en quan eres petita, Esther. Quin record en tens de la teva infància? És que fa molts anys d'això ja. Recordo que era bonic. Recordo. A veure, però que tingués un barret de punxa al cap, bé, recordo... Relacionat amb la pólvora, eh? Clar, sí. I un cos cilíndric. Un satèl·lit. És com un tub. Sí, un tub. És com un tub que porta un barret al cap. I què surt? I què surt d'aquí dins? Que diu que alguna cosa sortirà. Què sortirà? Un conill? A veure, és com quan tu eres petita i feies la pinyata. Ah. A les festes d'aniversari, quan éreu petits i anàveu... Bueno, jo almenys, quan era petita i anàvem a alguna festa d'aniversari, algunes vegades ho fèiem, ens havíem fet això. Jo trencava l'olla. Jo també havia trencat l'olla fent pinyata, però això ho havia fet en festes d'aniversari. I potser, no sé si amb alguna rebella de Sant Joan, però no sé. Una pinyata còsmica. Sant Joan? Sant Joan. Què? Sí, no sé. Si no és un barret de copa que surt un conill, perquè clar, té el cap i té el barret, però no és un barret de copa, sinó que és un barret que acaba en punxa i té un cos cilíndric, doncs no ho sé. A veure, de dintre surten joguines, potser, no sé, És un coet xinès, no sé com es diu. Sí, més o menys. De dintre una sorpresa. A veure, ja no us vull dir res més. A veure, Cristina, ajuda. No és xinès, És d'un altre país, prové. No és de la Xina, doncs? No és de la Xina, aquest. És un coet. Sí, és com un coet, sí. Però, clar, penseu en això, quan éreu petits, no sé. Un coet català. No, és d'un altre país. No és de la Xina, per tant, però és d'un país de l'Àsia, m'estàs dient. Sí, és d'un país. Bé, doncs una sorpresa japonesa, diré. Molt bé, Esther. Ostres, és Ara brillant. has dit la paraula. Què era? Però hem de dir-ho. No sé si n'havíeu vist això quan éreu... Bueno, potser tu, Àngel, i Noé, pels teus fills els I tant. Els havíeu fet. Mira tu, amb una bruixa ja. I l'última diu així: soc rodó com un canó. Si em fas esclatar, quelcom es llançarà i la festa s'alegrarà. Ve a ser semblant a això de la sorpresa, però és un canó que fa pum i surt uns paperets de colors. Ja no dic què és. I fa fum o fa pum? No. Què dius, Àngel? No. Fa pum o fa pum? Canó de Palamós no és, no? No és el canó de Palamós, no. De dintre surten uns paperets. Ja no dic res més.
Què dius, què dius? No la sé jo, no la sé. Una llibreta plena de papers a dintre, de Clar, fulls de sí. paper. No surt cap llibreta, surten paperets petitons, Una esmicolats. paperera. No, Com es llançarà? fa pum, es llença i... Amb la mà es tira això? Sí, Ah, És Una destructora de s'ha paper. d'obrir, s'ha d'obrir. S'ha de fer una mica de força i pum, i es llença. I llencen alguna cosa. un coet. N'hi ha que no tenen, porten pólvora i n'hi ha que sí. En un aquest coet de cas, paper, són coet de paperets. no. Una pista, una pista. A veure, això alegren les festes. Es pot fer, no sé, per Cap d'Any, per una festa així popular, per un carnaval, un carnestoltes. Alegren la festa, potser també per un aniversari. Confeti. No. Una cucanya. No és una cucanya, però segur que de dintre surten uns paperets petits. No sé, en una festa major, pot fer esclatar amb una rebella. Ostres, jo em Clam, rendeixo. com ho talles, fas amb la força i pum, i surt Jo no pum, la sé, i jo no la surten sé. Noé, vinga, parets i fas s'alegra cara la de festa. saber-la. Sí que la sabia, Noé. No, si no la sap l'Ester, jo no la sé. Jo no la sé. Jo tampoc. És molt difícil. Rendim. Àngel, ajuda'ns. Jo ho veig Home, molt sisplau. difícil. Això, rodó com un canó. Però és que de dintre surten uns paperets, segur que n'heu vist d'aquests paperets, petits o rodonets o petits que es llencen. Les serpentines no són serpentines. Equival a ser serpentines, pot ser, però comencen amb C. Confeti. Una pista. Confeti, molt bé, doncs l'endevinatge és... Ho he dit abans. Ho he dit. Què és, Àngel? Canó de El canó de confeti, mira tu. Confeti. Jo A vegades porta pólvora, també. Mira tu. Molt bé. No la sabia, no la sabia. Jo havia dit confeti. Que no, que sí. Que no i que sí. Però no, que sí. Jo sí que ho havia dit, que sí. Molt bé, ostres. Jo crec que podríem cantar una cançó, però no sé quina. Una estrella mundial. Tenim alguna estrena mundial? Alguna estrena mundial tenim? Bueno, aviam, tinc aquí una, aviam si me'n recordo, perquè... Parla del correfoc. El correfoc és aquelles festes que es fan dintre les festes majors, que aleshores doncs, passen tota la gent pels carrers, tirant petards, passen els diables amb, perdoneu, amb com se'n dirien allò, uns pals amb una mena de tambor a dalt, però que va esclatant i va tirant foc i va tirant espurnes i aquestes coses, no? I de vegades també s'hi ajunten el bestiari popular, que en diuen, que són, doncs, les àligues, que són els dracs, que són diferents monstres d'aquests. També s'ajunten a vegades els capgrossos, els gegants i, en fi, tot el personal aquell, no? I diu, aviam si me'n recordo que... Diu, corre, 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 foc, cerca vi l'esclat de llum, al carrer trip i joc, tothom balla sota el fum, corre, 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 foc, cerca vi l'esclat de llum, al carrer és un trip i joc, tothom balla sota el fum. I diu, el bestiar, oi que no agafo bé el to, estic mig afònic, el bestiar de el bestiar de foc, el bestiar de foc. Però és que és un desastre, això, Diu, el bestiar de foc, de sota amunt i avall. No la puc fer. No passa res, no passa res. Però escolta'm, aquesta cançó és molt maca,
L'hem de tornar a escoltar un altre dia, Àngel, que tinguis la veu i que no Us estiguis la refredat. porto un altre dia, però avui sí que estic... Ja us he avisat abans que estava una És mica... molt maca aquesta Jo cançó. Corre, corre, corre foc. estic una mica Molt així. maca. Però bé, ve a parlar una mica doncs, dels animals que hi surten al mig del correfoc, del bestiari aquest que us deia, i que fica la gent doncs, segueix al darrere. Molts es cobreixen doncs, amb jerseis o amb barrets per una mica doncs, vells, per si es cremen doncs, a vegades aquells puntets que no Les sigui... espurnes que a vegades ens poden cremar la roba, clar que Que no sí. sigui de segons quins materials, que siguin materials més naturals, vull dir que si són coses aquelles de nylon o de, no sé, ara no me surten noms aquests, doncs Sí. allò pot ser perillós perquè són teixits més plastificats que de seguida cremen i poden produir doncs, algun accident, no? I fica, doncs s'ho passa bé doncs, a darrere del foc. Molt bé, molt bé. Un Em sap greu. altre dia l'escoltem, Àngel, perquè sona, té bona pinta, això. Em sap molt greu. Ja ho hem de fer, home, tot un honor. Clar Nosaltres que estem final aquí. I moltes gràcies, perquè té molt de mèrit que estiguis aquí encostipat i tot, aquí al peu del canó. Sí, perdoneu. Tu, què fem? Fem alguna... Jo crec que podríem fer alguna cosa manual. Vinga, que avui la Núria ens ho ha enviat, Ens ha enviat com pintar focs artificials. Molt bé. Moltes gràcies, Núria. Una abraçada molt gran. Petons. Hola, família! Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Avui el tema és la pólvora. Una de les coses més boniques que podem fer amb la pólvora són focs artificials. Doncs sabeu que també els podeu pintar? I ara us ensenyo com. Perdoneu que no tinc una càmera per ensenyar-vos com faig la manualitat aquí baixa a les mans, però no patiu perquè és una manualitat molt fàcil i us ho puc ensenyar amb aquesta càmera d'aquí, d'acord? Us caldrà un tros de paper o de cartolina de color negre. Si voleu, un marcador d'aquests de gel blanc per pintar estrelletes o poder un llapis de color blanc, també funciona. Pintures acríliques dels colors que vulgueu. Jo faré servir aquests 3. Un plat per posar-hi les pintures i 3 rotllos de paper higiènic, o si només teniu un rotllo de paper dels tovalloles de paper de cuina, doncs també. Jo això és el que he fet servir. He agafat un rotllo de paper de cuina i l'he tallat en 3 trossets diferents. Evidentment, unes tisores. Per aquesta part haureu de demanar ajuda dels pares, perquè a vegades fent les tisores amb cartró d'aquest costa una mica. El primer que farem serà retallar tires a lo llarg de la vora de baix, tot al voltant, d'acord? Tiretes primetes, Aneu en compte de no fer-les tan primes que talleu la tira del tot. Veieu com ho vaig fent? Així. Ho farem a tots 3 o 4 rotllos, o quants rotllos vulgueu. A mi m'agrada fer servir un rotllo diferent per cada color que faig servir, però si només en voleu fer servir un i barrejar els colors, doncs també. Els focs artificials també venen de molts colors. Tot a la vora, tot a la vora. Mentre la mama i el papa us estan retallant això, vosaltres podeu posar la pintura en un plat. Jo he fet uns 3 cercles així amb la pintura perquè quedi ben ample per poder... perquè m'hi puguin cabre tots els rotllos, d'acord? Que veieu per on anem per aquí.
Ja gairebé està. Un cop estigui retallat tot al voltant, l'obrirem com si fos una flor. Així. Veieu? Ara farem els altres. Un cop hagueu acabat de posar la pintura, si la mama i el papa encara estan retallant, el que també podeu fer és agafar el llapis de color blanc i començar a pintar estrelletes en la vostra cartolina, perquè així tingueu un cel estelat on hi posarem els focs artificials. Jo les estrelletes només en faig puntets, però les podeu fer com vulgueu. Si voleu fer les estrelles així de 5 puntes o de 6 puntes, però el que vulgueu. Jo només faré puntets així. Els veieu? Vinga. En faré tot de puntets a tot arreu. Ben escampats. Si us hi voleu entretenir, voleu cercar constel·lacions i dibuixar-hi les constel·lacions, doncs també podeu fer. Però sapigueu que la majoria d'aquestes estrelletes us quedaran cobertes amb pintura, o sigui que tampoc cal que us hi esmerceu massa, Només es tracta de tenir un rerefons estrellat per als nostres preciosos focs artificials. I així ja funciona, això ja va bé. Vinga, em queda un rotllo i mig per acabar. Tant. Ui, ja gairebé estic. Veieu com us ho estava ensenyant. Vinga. Rotllo número 2. Rotllo número 3. Miraré a veure si puc anar una miqueta més de pressa ara. Sense fer-nos mal, Mig rotllo. Tres quarts. Ja gairebé estic. Ja gairebé acabat. Vinga. No ha trigat gaire. Obrim ben obert. Ben obert. Què passa aquí? Ja en tenim 3. 1, 2 i 3. Ara agafarem. Quin color vull fer primer? Començarem el color més fosc, que és el blau. Després faré el vermell i després faré el groc. A veure com queda. I després poder igual barrejarem els colors una miqueta. Agafo el rotllo i suco... Ai, on està? Aquí. El suco ben sucat de pintura. Veieu? Vaig fent així. Ben sucat de pintura. Que quedi ben saturat. Veieu que encara hi ha alguns llocs on no m'ha acabat de quedar
La pintura ben saturat. Que quedin tots els palets. Ben plens de pintura. Vinga, veieu? Agafo la cartolina i ho farem així. Una, dues, tres. Quins esclats més xulos. Ara agafarem el color vermell. Que quedi ben saturat de pintura. Farem ben escampat, Un aquí. Xum! Un altre aquí. Xum! Xum! I ara farem el groc. Vinga. Mira que bé. Sembla que sigui festa major. Apa, passeu-vos-ho molt bé i fins a la propera. Adéu! Ostres, que xulo! I Està tant. molt bé aquesta manualitat, m'agrada molt. I adéu, Núria, que ens has fet una gran manualitat. I tant que sí. Per I tant. començar la festa, Sí. Coincideix amb la Mercè, pràcticament, en aquest cas. Molt bé. Doncs, a veure, ens agradarà molt veure les vostres manualitats, però ara mateix, aquí ja és l'hora dels adéus, Noé? Ens haurem de dir adéu, no, ja? Sí, jo crec que sí. Però Àngel? molt maco de cop compartir amb tots vosaltres. I aquí aquesta més... És un adéu que és fins a la propera, Exacte. És un adéu. Perquè aquí tenim pólvora, I tant. Cuida't molt, Àngel, també. Cuida't molt. Una bufanda, Àngel. Sí. M'hauré de buscar algun apanyo. Vinga, som-hi. Va, Noé, tu mateix. Segueixo. Ai, adéu, adéu, adéu. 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 Com era? Francès. Qui sap francès? Bueno. Au revoir, au revoir. Au revoir, au revoir. Au revoir, au revoir. Diamantowers. Goodbye. Goodbye, goodbye. Goodbye, goodbye. Goodbye. I en italià. Arrivederci. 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 Algun idioma més, va. Calla, Caman. Calla, Caman, no caigueu del llit, Calla, Caman. Calla, Caman. Calla, Caman. Calla, Caman. Calla, Caman. Carai, quants idiomes que en sabem, Però el nostre diu, ai, adéu. Adéu. Ai, adéu. Adéu, adéu. Ai, adéu. Adéu, adéu. Ai, adéu. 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 Passada. Adéu. Molta pólvora. Molta pólvora.
Adéu. Molta Adéu. pólvora.